Per mi aquest skatepark ha canviat la Marina, perquè abans jo personalment no anava a aquell lloc de la Marina perquè sí. Ara veig famílies, veig gent patinant, veig iaios i iaies que van a veure com els seus nets, o perquè sí, van a veure la gent com fa esport. S'està creant una comunitat molt bonica, cada cap de setmana s'omple aquell espai, s'omple de joves, gent del barri, gent de fora del barri, i alhora estan fent esport. Hi ha la salut, no només és pel pro que sap patinar, sinó pel jove que comença a patinar i que té por a patinar, perquè l'skateboard sense voler té aquest risc, que és difícil, però per mi significa llibertat, desconnexió, el poder anar on vulgui, quan vulgui, la sensació de l'aire em fa sentir diferent, inclús em fa sentir immortal. Gràcies a l'skate sóc lliure.